d'octubre és el Dia Mundial contra el Càncer de Mama, el tipus de càncer més comú en les dones. Cada any es diagnostiquen a les Terres de l'Ebre i la demarcació de Tarragona uns 500 casos nous. Avui parlarem de la prevenció d'aquesta malaltia, de la importància cabdal de la investigació i també amb una dona que ha superat aquest dur procés. Que estiguen fortes, que se senten fortes, perquè bueno, avui dia la veritat és que hi ha un índex de supervivència molt alt, molt més del que fa molts anys enrere, i que, bueno, i que pensin que jo me n'he sortit i moltes altres se n'han sortit i que segurament que elles també. Diuen que també parlarem dels trastorns de conducta alimentària, cada cop més casos i en persones més joves. I en plena política, l'Ametlla de Mar també confirma una pujada de tributs. L'alcaldessa Eva de l'Amo defensa la mesura per afrontar una situació econòmica molt complicada. I el Mobile World Congress aposta per la Fira Multisectorial de Móra la Nova. El públic podrà participar d'experiències innovadores i aprendre sobre intel·ligència artificial. Abans d'entrar en detall en titulars, un apunt de successos. Els Mossos d'Esquadra van detenir este dimecres a la tarda el presumpte autor d'una agressió amb arma blanca contra un altre home en un bar del carrer Montcada de Tortosa. Els fets es van produir poc després de les 4 de la tarda en un local que hi ha just al davant de l'edifici de les delegacions. Els testimonis van explicar que els homes havien protagonitzat una discussió i que el presumpte agressor va clavar-li una ganivetada a l'altre. La taxa de supervivència del càncer de mama ha anat a l'alça en els últims anys. Una major investigació que ha permès millorar els tractaments ha aconseguit que en els càncers metastàsics la meitat de les dones ja superin la malaltia. Superar el càncer de mama és molt més freqüent que fa 20 anys. En les últimes dècades, la millora dels tractaments ha permès que la taxa de supervivència s'hagi duplicat en les primeres fases de la malaltia. La responsable de la unitat d'oncologia de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta, Montse Llobera, apunta que cada cop les teràpies són més individualitzades. Això ha fet que també la supervivència augmentés, el temps en què les persones amb un càncer viuen, perquè ja no parlem només dels tractaments inicials o curatius, sinó també els tractaments que fem quan la malaltia està escampada, i la supervivència que tenim actualment amb càncer de mama metastàsic no té res a veure amb el que teníem fa 15 o 10 anys inclús. No? Lluitar contra la malaltia en els estadis inicials és primordial per a superar-la. Per això, els professionals de la salut insisteixen en l'autoexploració, que molts cops permet identificar un possible tumor. És important, jo crec, a les dones l'autoexploració, perquè som els que més ens coneixem com és el nostre cos. Llavors, la majoria dels tumors sí que es troben perquè la dona se'ls ha detectat, tot i fer les mamografies cada 2 anys. Però a banda d'aquesta prevenció, els oncòlegs coincideixen en el fet que la investigació és clau per avançar en la cura del càncer. La investigació és primordial i és el que fa avançar sobretot la taxa de curacions i d'evitar les recidives i que cada vegada tinguem més pacients que potser ho han passat però que estan vives i sense malaltia. Això és cabdal. De fet, l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta compta amb el projecte EMMA, que investiga els ganglis linfàtics de l'aixella, la part del cos on més es propaga el càncer de mama. La taxa de supervivència de la malaltia, sobretot en estadis inicials, ja se situa en el 90%, una xifra que va en augment a causa de la detecció precoç que promouen programes com el de cribratge. Precisament una de les dones que ha superat el càncer de mama és Montse Fornós. A les càmeres de Canal 21 ens explica la seva experiència amb la malaltia. Montse Fornós tenia 43 anys quan li van diagnosticar un càncer de mama. L'última notícia que esperava escoltar. Me'l van detectar en una visita rutinària, vull dir, sense més. Vaig anar a fer-me una visita i em vaig trobar en tota aquesta sorpresa. De molta ràbia, de molta impotència i de preguntar-te per què a tu. I després posar-te les piles i lluitar. Has d'agafar el toro per les banyes i no hi ha més que això. En aquell moment, Montse va trobar a faltar més ajuda psicològica per afrontar el cop. Jo també demanaria molt més suport psicològic,
perquè se pensa molt en què es farà, en l'operació, en el tractament, però la veritat és que el suport psicològic és molt important i a vegades això fa falta. Aquesta veïna d'Amposta ha passat per una operació i tractaments de quimioteràpia i radioteràpia, un procés dur que li ha ensenyat a valorar més el dia a dia. De pensar en el que és l'important, que de vegades ens enfadem per coses que no tenen sentit, que valoréssim molt el dia a dia i que busquéssim sempre el moment de passar-ho bé i d'estar bé perquè els moments dolents venen sense demanar-los. Montse ja veu la malaltia com un episodi del passat. Encoratja les dones que es troben en el moment més dur del càncer a ser fortes perquè se'n sortiran. Que estiguen fortes, que se senten fortes, perquè bueno, avui dia la veritat és que hi ha un índex de supervivència molt alt, molt més del que fa molts anys enrere, i que, bueno, i que pensin que jo me n'he sortit i moltes altres se n'han sortit i que segurament que elles també. Per últim, Montse insisteix en la investigació perquè cada cop siguin més les dones que guanyin la partida al càncer. I ho acabem d'escoltar. La Montse reclamava més suport psicològic per superar els moments més difícils de la malaltia. On va trobar aquesta ajuda va ser la Lliga contra el Càncer, entitat referent en l'ajuda oncològica a la demarcació de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Ofereix aquesta ajuda psicològica i social, activitats de promoció de la salut i també donen suport a la prevenció i la investigació. Uns serveis que ajuden a les persones que pateixen la malaltia a passar aquest cop més acompanyats. Sí, la Lliga el que fa és que bueno, promou, fa activitats per a la promoció de la salut, per a millorar la vida d'aquestes persones, també fa, bueno, també als seus familiars, a tot el seu entorn, hi ha programes d'ajuda psicològica, hi ha grups d'autoajuda, també hi ha ajuts econòmics per a les persones més desfavorides, que això bueno, ja és a través del mateix metge en els assistents socials de cada població, i junt amb la Lliga es fan aquests ajuts econòmics i més que res, doncs, ja et dic, promovem i ajudem a millorar la seva qualitat de vida. Una de les activitats per commemorar el Dia Mundial del Càncer de Mama arriba aquest 22 d'octubre. Es tracta de la cinquena cursa de les dones de les Terres de l'Ebre, que en aquesta ocasió tindrà lloc a Tivenys. Els participants poden optar per dues modalitats, la cursa o la caminada amb un recorregut de 5 quilòmetres. Fins aquest dijous, les inscripcions es poden fer al web cursadeladonaebre.cat. La cita està organitzada pel Club Atletisme Terres de l'Ebre, la Lliga contra el Càncer i l'Ajuntament de Tivenys. En l'edició anterior, a la Ràpita, es van aconseguir 6.000 euros destinats a la investigació de la malaltia. I encara sobre salut, la Fundació Pere Mata centra les jornades anuals en els trastorns de conducta alimentària. Els sanitaris alerten de l'increment de casos, sobretot en més joves. Amposta ha acollit una jornada per abordar els trastorns de conducta alimentària. L'increment significatiu d'aquests diagnòstics entre la població jove ha portat a la Fundació Pere Mata a les Terres de l'Ebre a tractar aquestes situacions en les jornades que celebren anualment. La trobada ha permès compartir coneixements i experiències entre el personal sanitari, així com abordar els factors de risc. Nosaltres a la Fundació Pere Mata Terres de l'Ebre doncs, atenem a persones amb trastorns de la conducta alimentària, però també hem volgut que vinguin ponents d'arreu del territori, de Catalunya, de l'Hospital Clínic, de l'Hospital de Sant Pau, on ens aportaran una visió dins de lo que és la detecció, la prevenció i l'abordatge dels trastorns de la conducta alimentària tant en la població infantojuvenil com en la població d'adults. Realment és un públic, sobretot, com deien, sanitari, però també tenim públic dins del món de l'ensenyament, dins del món de l'assistència primària, dins del món de serveis socials, també dins dels cossos de seguretat. Al final són cossos que són professionals que també doncs, treballen amb adolescents. Al territori, aquests trastorns representen un percentatge significatiu dels diagnòstics entre els adolescents. De fet, al conjunt de Catalunya s'han incrementat un 60% en només 3 anys, sobretot pels efectes de la pandèmia. Afecten en la forma de pensar, de sentir i de comportar-se en relació amb l'alimentació, el pes o la figura. En el procés de recuperació és molt important la implicació de la família i l'entorn.
I temps ara per la política municipal. L'Ajuntament de l'Ametlla de Mar ha confirmat que haurà d'actualitzar alguns impostos i taxes per afrontar una situació econòmica molt complicada. L'alcaldessa Eva de l'Amo ha recordat que el govern anterior del republicà Jordi Gasani va aprovar un pla d'ajust al març d'enguany i que el panorama econòmic és totalment decebedor, amb problemes judicialitzats que també suposen un entrebanc. Hi ha moltíssims problemes econòmics que són de fa molt de temps, però que s'ha de mirar de resoldre, evidentment, i que és l'objectiu principal del nostre mandat. Hi ha un tema que l'anterior equip de govern va deixar damunt la taula i que ha provocat que haguem de fer una pujada considerable d'impostos. No és voluntat política, crec que cap govern que puja els impostos ho fa en voluntat perquè vol pujar-los perquè sí, sinó que sempre hi ha un problema detrás i una raó justificada per a provocar aquest augment d'impostos. L'alcaldessa ha detallat que el pla d'ajust està vinculat a un préstec que es va demanar el mandat anterior. Això obligarà a pujar l'IBI un 10% i la taxa de les escombraries fins al 20%, entre altres mesures, perquè la situació del municipi és insostenible. La dificultat econòmica és la que és, però a més venim una mica condicionats per les obligacions que van adquirir els anteriors governs i que ara fan que tinguéssim que fer aquesta pujada d'impostos que evidentment veiem al voltant dels pobles de la nostra comarca que s'han portat a terme, com el Perelló o com a Tortosa, i són mesures que s'han d'aprendre no per voluntat política, sinó pel que s'ha acordat anteriorment i segon perquè és impossible que un ajuntament pugui funcionar d'aquesta manera sense haver pujat impostos ni l'IPC durant tants anys. Tot i així, i al marge de que han hagut d'afrontar els anys de dos aiguats i d'un incendi forestal, de l'AMO ha fet un balanç positiu dels primers 100 dies de govern de Junts i el PSC. Quan al nou mandat, l'alcaldessa ha assenyalat que ara el repte és poder executar els 22 projectes de promoció turística finançats amb els fons Next Generation. I encara sobre tributs, el grup de Som Amposta nega que la pujada d'impostos a la ciutat respongui a la necessitat d'atendre a les despeses derivades de la pujada de l'IPC, l'augment de salaris o el preu d'energia, si no diuen que és per una mala gestió econòmica del govern d'Esquerra. El seu portaveu, Germán Siscar, també ha apuntat que el 2020 i 2021 el govern de Tomàs ja va pujar l'IBI urbà, el rústic o la taxa del cementiri. Segons Siscar, aquest augment d'ingressos a l'Ajuntament no s'ha vist reflectit al carrer. Augmenta el deute? Sí. Augmenten els impostos? Sí. I al carrer ja hem vist abans que les inversions no estan i a Amposta li falta moltíssim. La reflexió, doncs què fem? Però això fem el mateix, diem el mateix d'Esquerra que de Convergència. Tanto monta, monta tanto. Sí, la diferència és poca. La mala gestió econòmica, unida a enxufar amiguets, gastar-te en festetes i en actes. Hem acabat l'any fent una modificació i gastant 150.000 euros extra en festes. Per això són els impostos? El PSC d'Amposta també ha carregat contra la pujada d'impostos anunciada per l'equip de govern. Segons els socialistes, aquest increment demostra la incapacitat de l'alcalde Adam Tomàs. El partit lamenta que aquest creixement de la pressió fiscal és injusta en l'actual context d'inflació que posa moltes famílies contra les cordes. Recordem que l'Ajuntament ha anunciat un increment de l'IBI del 10% i de la taxa d'escombraries del 36%. A la Terra Alta, el portaveu d'Alternativa per Gandesa, Joan Obanell, ha afirmat que no els va estranyar el pacte entre Junts i el PP, amb què Carles Luz s'ha mantingut a l'alcaldia després de les municipals del maig. El republicà ha recordat que la ideologia dels dos partits és la mateixa, més enllà de la qüestió nacional. A més, Obanell ha recordat que va ser gràcies al Partit Popular que Luz va arribar a l'alcaldia l'any 2011, tot i que Miquel Aubà havia guanyat les eleccions. És un pacte que ja va succeir quan ell va accedir a l'alcaldia fa 12 anys, quan aquelles eleccions es va guanyar el nostre malaurat company Miquel Aubà i van quedar en empat a 5 regidors i va ser el PP qui va entrar a governar l'alcaldia Carles Luz. No ens sorprèn i sobretot tampoc ens sorprèn perquè el tarannà al final i una mica la ideologia al final és la mateixa, semblant. Estem parlant d'un govern més de dretes,
que no pas, no, el que pensàvem nosaltres. De les sigles pròpies dels partits, dius, bueno, com pot ser, no? Al final, Junts per Gandesa, que pertany a Junts per Catalunya, no? I el PP. Aubanell creu que Junts i el PP ja tenien tancat el pacte abans de les municipals. També ha afegit que en cap moment va haver-hi cap trucada de luz al seu grup per explorar les opcions d'un govern independentista format per Junts i Alternativa per Gandesa. No, en cap moment vam rebre cap proposició per part d'ells, crec que és qui havia de fer la proposta, no? Perquè és al final qui va guanyar per vots les eleccions. En cap moment va venir una trucada per part de Junts. El portaveu republicà ha titllat de continuista el govern de Luz i ha lamentat la polèmica per l'increment de preus dels actes de festa major i l'horari d'acabament dels actes. Aubanell ha afirmat que Gandesa ha de revisar el model de festes i recuperar la capitalitat comarcal. Més temes. Móra la Nova ja escalfa motors per la fira multisectorial que arriba als 191 anys d'història. Enguany, més actualitzada que mai gràcies a la presència del Mobile World Congress, que oferirà experiències innovadores als 50.000 visitants que esperen el certamen. La Mobile World Congress es torna interessat per la Ribera d'Ebre. Després que la comarca estigués present en l'última edició celebrada a Barcelona, ara la Mobile aterra a la fira multisectorial de Móra la Nova. Ho farà a través de la iniciativa batejada com BeFuture per apropar les novetats que cada any es presenten al Congrés Mundial més enllà de la capital catalana. Des del Consell Comarcal celebren que el treball al voltant de les noves tecnologies ja està donant els seus fruits. La veritat que estem molt contents perquè realment la Mobile ens ha vist com una comarca tecnològica i aposta per nosaltres, i això és una grata notícia, no?, pel nostre territori, un territori rural d'interior, que vegui una Mobile amb tota la grandesa que té i lo mediàtic que és, que veguin una comarca com la Ribera d'Ebre i Móra la Nova com un lloc per a vindre a fer unes activitats que se fan només exclusivament a pocs punts del món, no? La fira de Móra la Nova tindrà lloc l'últim cap de setmana d'octubre i preveu l'arribada de 50.000 visitants. Amb la iniciativa de la Mobile, este certamen consolidat afegirà un atractiu més. Móra la Nova ha sigut, la fira sempre ha sigut tradicionalment agrícola, ramadera, i es va incorporar al cap del temps l'industrial, no? Però jo crec que ara ens falta una pota, que és la qual estem apostant com a comarca, i com a Móra la Nova també ha sigut poble tecnològic, és aquella vessant tecnològica, no? Perquè al final la tecnologia ens ha de portar, com he dit abans, riquesa, i ens ha de portar el poder consolidar aquell patrimoni humà que tenim, que marxa fora a estudiar i que quan torna a la nostra comarca no té on poder treballar, no? En concret, s'instal·larà una carpa tecnològica amb experiències innovadores. Per exemple, menjar un snack cítric combinat amb les dades del metavers o conèixer a Herbie, una planta intel·ligent amb qui podran interactuar. També seran presents els referents en intel·ligència artificial Carlos Santana i Salomé Valero. Parlaran sobre l'impacte de les solucions digitals en àmbits com l'educació o la salut. Serà el primer dia de la fira, el 27 d'octubre. I Alcanar disposa d'un nou espai per a la cultura. Es tracta d'una sala polivalent annexa a la Biblioteca Trinitari Fabricat que s'ha inaugurat amb una exposició de fotografies del canareu Rafael Espuny. Alcanar disposa d'un nou espai cultural. Es tracta d'una sala polivalent annexa a la Biblioteca Trinitari Fabregat. L'alcalde Joan Roig ha afirmat que d'aquesta manera es podrà ampliar l'oferta d'activitats i propostes culturals, alhora que es fa un pas més per posicionar Alcanar com un referent cultural al territori. S'ha de valorar l'esforç que han fet les administracions, tant l'Ajuntament com la Generalitat de Catalunya, per a impulsar aquest espai cultural que ens permetrà Alcanar tenir un lloc per a fer exposicions, presentacions de llibres que estiguin a la mateixa edifici de la Biblioteca Municipal, i això vol dir que aquestes exposicions se podran visitar durant pràcticament tots els dies de la setmana en horari laboral, no? Que això fins ara no passava aquí al nostre municipi. El tret de sortida al nou espai cultural ha estat l'exposició fotogràfica Passejant pel poble del canareu Rafael Espuny, amb fotografies realitzades de carrers i indrets d'Alcanar. És un dels fotògrafs de tota la vida d'aquí del nostre municipi, que a més ha fet un treball extraordinari en blanc i negre de fotografies que projecten l'essència
de persones pues que estan freqüentment als carrers del nostre poble, les places, als bars, i per tant pues, són gent de casa nostra, són la nostra gent, i al final esta exposició fotogràfica ha volgut significar això, no? Una mica dibuixar l'essència del nostre municipi, dels nostres carrers, i a més feta a través d'un mestre, dels ulls d'un mestre com és Rafael Espuny. La sala disposa de 168 metres quadrats amb capacitat per a 121 persones. La inversió en la sala polivalent ha estat de 427.500 euros, dels quals 378.500 han estat finançats pel Departament de Cultura. En plan esportiva, previsions del cap de setmana. D'una banda, l'handbol Amposta defensarà el liderat de la Lliga Catalana a la pista del Granollers, tercer classificat. Les ampostines porten 5 victòries en 5 partits i volen allargar la bona dinàmica. L'handbol Amposta defensarà el liderat de la Lliga Catalana a la pista del Granollers, tercer classificat, en la sisena jornada de Lliga. Les ampostines han guanyat fins ara els 5 encontres disputats, però a la pista del conjunt vallesà els espera un partit complicat, com explica Joan Curto, tècnic de l'handbol Amposta. Es presenta un partit duríssim, és el tercer classificat, segurament el partit més complicat que hem jugat fins ara. Hem vist com competeix el Granollers, sabem que juga molt bé, que té molt de ritme, que mou la pilota molt ràpida en atac i que en defensa pressiona molt amunt, no es queda esperant a veure què fa l'equip rival, sinó que pressiona i intenta forçar errors. Joan comenta el que ha de fer el seu equip per a que el partit vagi bé. Crec que hem d'estar en atac tranquil·les, segures i no caient en aquestes pressions, jugant la pilota fàcil, i segurament que si tenim una mica de paciència trobarem un espai per marcar. Després hem d'estar molt fortes en defensa, com anirem fent habitualment, sortint a la contra, i això ens dona, cada partit ens dona molta garantia i molts de gols, i és el nostre model de joc que volem seguir fent. Joan també destaca la ratxa que porta el conjunt del Montsià de 5 triomfs seguits. Nosaltres portem 5 partits guanyats seguits i volem que sigui el sisè, volem pegar un cop damunt la taula guanyant el tercer classificat fora de casa. L'encontre es disputarà este dissabte a les 9:15 de la nit. D'altra banda, el Boli Roquetes ha patit 2 derrotes en els 2 partits de Superliga 2 disputats fins ara, per buscar la primera victòria en Lliga a la pista del Saragossa, equip que també es troba situat a la part baixa de la classificació. Després de 2 derrotes, el club Boli Roquetes visitarà este cap de setmana la pista del Saragossa, buscant la primera victòria a la Superliga 2 davant un contrincant que només suma un punt. Tot i això, Agustín Rodríguez, entrenador del conjunt roquetero, diu que el rival serà complicat. Va a ser un rival muy complicado, nosotros estamos en una etapa de rearmar el grupo, el equipo está trabajando mucho para poder levantarse, poder sumar sus primeros puntos en esta temporada, así que esperemos ver un buen partido. Zaragoza va a ser un rival difícil, se reforzó un poco con relación al año pasado, pero mantiene el mismo grupo y eso va a hacer que jueguen cada vez mejor. Y bueno, nosotros veremos a ver cómo podemos competir, cómo podemos luchar el partido. Creo que tenemos posibilidades de sumar. L'encontre entre el Saragossa i el Boli Roquetes es disputarà este dissabte a les 8:30. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Moment, com sempre, per la previsió meteorològica en els últims minuts de l'informatiu. En el dia que arriba la pluja, què tal, Albert, com estem? Hola, Sílvia, per fi, ja per ha arribat fi. La pluja. Una pluja, això sí, que està sent testimonial, però que ens està acompanyant durant este matí, sobretot migdia i també tarda del dijous. Comencem en imatges, això sí, d'este matí, des de l'Ampolla, on ja es veien els núvols, i més tard el que es veia era ja la pluja, en este cas, al Parc Natural dels Ports, registres de precipitacions de 2,6 a Ascó, 2,5 al Pantà de Riba Roja,
gairebé 2 al Dové, 1,7 Gandes au, mig litre per metre quadrat al Mas de Barberans, això al voltant de les 2:30 de la tarda. També tenim la seqüència del radar, la pluja ha començat a partir de les 10, 11 ha anat en diferents tongades, especialment afectant zones de la Terra Alta, de la Ribera d'Ebre, i al final, o al voltant de la 1, 2 de la tarda, el nucli més destacat és l'últim que veurem aquí, que està al voltant del Baix Ebre i del Montsià. També tenim més mapes, en aquest cas la previsió per a aquesta nit, una nit on les pluges més intenses, que tampoc seran tant, estarien més centrades cap a l'interior del Camp de Tarragona, Conca de Barberà i també de Resquí, a l'extrem nord de la Ribera d'Ebre i punts de la Terra Alta. Des que cap al sud, esta incidència dels vents del sud, que són els que bufaran, farà que la pluja siga més testimonial. En un mapa que veiem que és previst per a les 11 de la nit. Després ja el que farem serà activar els avisos meteorològics, en aquest cas per onatge i per fort vent. L'onatge en ones de 3 a 4 metres i vents de força 7 del sud i del sud-oest i en ratxes de vent màximes de fins a 80 km per hora de ponent en zones exposades especialment del prelitoral tarragoní. La previsió de cara a la jornada de demà, per tant, es parlarà ja, les pluges aniran retirant-se durant esta matinada pròxima de divendres i demà tindrem un dia, això sí, núvolos, en intervals núvolosos arreu de les Terres de l'Ebre i en estos vents de ponent que faran que hi haga maregassa i també faran que les temperatures vagin baix. De fet, els termòmetres per demà se situaran en uns valors que estaran les màximes entre 20 i 23 graus i unes mínimes al voltant de 12 a 17, més altes a la costa. I l'abans de previsió de cara al cap de setmana es parla d'un ambient més tranquil, tant dissabte com diumenge, en temperatures ja més pròpies de l'any, màximes de 20 a 21 graus per la capital de la Ribera d'Ebre i possiblement tindríem de nou una línia de pertorbació que ens portaria precipitacions la nit del diumenge al dilluns. Primer cap de setmana, per tant, de tardor, perquè recordem que fins ara els caps de setmana havien sigut bastant intensos en calor encara. Sí, Sílvia, serà una tardor més ortodoxa. Gràcies, Albert. Demà hi ha tota la informació del cap Vinga, de setmana. Vinga, fins demà. Nosaltres acabem aquí, recordar-los que tornem, com sempre, a la mateixa hora demà divendres a les 3:30 i que també poden recuperar els continguts de l'informatiu i de la resta de programes al web canal20ebre.com i a les xarxes socials. Gràcies per la seva atenció.